Artur Mas ha estat investit 129è president de la Generalitat. Ha aconseguit la majoria simple que necessitava gràcies a l'acord al qual van arribar ahir a la tarda Convergència i Unió amb el grup socialista. Aquest matí, abans del començament del ple, els dos partits han escenificat aquest pacte amb la signatura d'un document. Es tracta d'un acord de 5 punts, entre ells la presència del PSC en les reunions bilaterals entre l'Estat i la Generalitat, l'impuls d'un acord sobre la nova llei electoral o el consens en les reformes del marc estatutari i constitucional. Durant el ple, Artur Mas ha deixat clar que aquest pacte inclou només la investidura i ha fet una crida al diàleg amb tots els partits polítics. És un acord, per altra banda, lògic entre les dues principals formacions polítiques d'aquest Parlament. I és lògic perquè, com vostès han pogut veure, ara hi faré simplement un esment i una mica de resum, toca, abasta temes que són doncs, de gran interès de país, no només de govern, i si són de gran interès i de gran prioritat de país, vol dir que les dues principals formacions polítiques han d'intentar col·laborar en aquests temes. Joaquim Nadal li ha respost que han facilitat la investidura per responsabilitat política, però ha recordat que el vot no ha estat a favor. Per la seva banda, la líder del PP, Alicia Sánchez Camacho, li ha retret a Mas que finalment hagi optat pel PSC i ha aprofitat la seva intervenció per demanar-li que faci complir la sentència del Suprem sobre el català. Així doncs, Mas només ha aconseguit els 62 vots a favor dels diputats de CiU. Els 28 diputats socialistes s'han abstingut i la resta, 45, han votat en contra.